L'emergència climàtica actual ens enfronta a nombrosos desafiaments i reptes i l'Hospital de Viladecans s'ha construït pensant adaptar la seva activitat diària a aquesta nova realitat. Un bon exemple és l'ús de la geotèrmia per climatitzar el centre. La geotèrmia es basa en l'intercanvi a través de l'aigua de calor entre la superfície i les capes internes de la Terra. Per exemple, si una sala de l'hospital està a 27 graus i la volem refredar, el sistema enviarà l'aigua a 27 graus a través de canonades i pous a 150 metres de profunditat. Allà, com que l'entorn és més fred, aquesta aigua refredarà i quan torni a pujar i entri els aparells de climatització farà baixar la temperatura de la sala. Hi ha estudis que diuen que l'energia geotèrmica pot aconseguir estalvis de fins a un 65% en els sistemes de calefacció i refrigeració. És cert que aquest sistema, quan hi ha més salts tèrmics, funciona més eficientment. Nosaltres calculem que podrem arribar a un 30-40% d'estalvi. El nou hospital s'ha fet sota criteris que permeten considerar-lo un hospital verd. És per això que el centre està equipat amb sistemes de producció d'energia renovable i disposa de sistemes de gestió d'edificis que permeten monitorar les instal·lacions per optimitzar l'eficiència energètica.